El filial del Gran Canària és capaç del millor i del pitjor, inclús en un mateix partit. És un equip molt jove, però amb molts jugadors de gran qualitat individual. La mitjana de la plantilla no arriba als 22 anys. Aquesta falta d'experiència és la que ha fet que el conjunt canari només hagi pogut sumar 3 triomfs en les 11 primeres jornades. 3 victòries que han arribat davant equips de la part baixa com el Mataró, Iversol, Club Bàsquet Tarragona i Palma. Tot això ho intentarà aprofitar un Oca Global Salou en ratxa. Ya sabemos, ¿no? Estamos en una liga que todos los partidos son complicados, ¿eh? No va a dar nadie un partido fácil. Y Gran Canaria, bueno, pues tiene esto, ¿no? De que es capaz de mostrar incluso dos versiones en un mismo partido. Hay momentos donde están brillantes, como este último partido, donde son capaces de ir ganando hasta de 22 y en ese mismo partido perderlo, ¿no? Pues quizá por esos nervios de juventud o esos nervios de verse, bueno, pues en la situación de tener esas 3 victorias. Entre les figures més destacades dels canaris, l'aler pivot Víctor Urbaniak. Amb només 20 anys, el jove és el segon màxim anotador del grup amb 16 punts de mitjana per partit. També agafa més de 7 rebots, els mateixos que el pivot senegalès de 18 anys, Diop. Controlar-lo serà la clau perquè el Salou pugui imposar el seu ritme. Y sobre todo hay varios jugadores con mucho talento como Urbaniak, Diop, donde bueno, pues están jugando por encima del aro, donde rebotean muy bien y donde se están encontrando muy cómodos, ¿no? Yo creo que tenemos que ser capaces de igualar su nivel físico debajo de aro y será una de las claves principales para sacar este partido. El partit entre l'Oca Global Salou i el Gran Canària arrencarà dissabte a les 8 del vespre. Els salouencs volen acomiadar-se de la seva afició de la millor forma abans d'acabar l'any dimecres vinent a la pista del Sant Antoni.